De fet, el canvi social i econòmic i cultural en bona mida ja s'havia produït els darrers anys de la vida d'en Franco. No? El Suárez, quan, Adolfo Suárez, quan va eh, llançar el seu discurs eh, explicant la transició, va dir que s'havia de fer oficial lo que ja era, lo que, allò que ja era real al carrer. Això volia dir que la gent ja pensava que tot el que era la, la teatralitat del règim, no? que era una cosa completament desfasada, no? I que entre el que la gent que eh, en creia necessitava per viure i, i el model de societat que desitjava i model polític, i el que estava oferint el règim, hi havia un distanciament total, no? Un exemple, no? jo vaig presentar una vegada eh, al final dels anys 60 un llibre de poemes a la censura, perquè pogués sortir, i llavors em van treure la, la paraula eh, sobaco, no? Perquè deien que era molt ordinari i llavors, finalment, tras un pacte amb el censor, va quedant eh, axila, no? que anava fatal pel poema, però, bueno, el vaig deixar axila. Al mateix moment que estaven en aquesta discussió imbècil, caravanes d'espanyols sortien per la frontera, tant d'aquí com d'en per veure el cul de Marlon Brando en l'último tanque en París. No? Això mostrava la hipocresia i la dualitat. Hi havia una societat que volia veure el cul, de, sobretot de la Maria Schneider o, de, o del Marlon Brando, i un imbècil censor que recriminava la paraula eh, sobaco. A, aquesta bajanada, aquesta imbecilitat, es, es produeix en un moment en què ja la ciutat espanyola en, és molt més com, és complexa, té altres apetits, altres objectius, i però ara hi havia un, un desfase, no?, Ara, eh, la part més activa en contra del franquisme era la part d'esquerres, o el nacionalisme més, més dur, no? que, que volia convèncer, inclús al nivell d'ETA, doncs la, a través de la violència. No? I a l'hora de la veritat, el que es va veure és que la ciutat espanyola havia avançat cap a una posició eh, socialdemòcrata, també sense eh, massa exigències, aquests, i, i una avantguarda continuava amb un vocabulari, un llenguatge de crític i de canvi, i en canvi la tendència de la societat espanyola era cap a una solució molt semblant a la que va al cor. No? En part també perquè sortia d'un període duríssim de repressió, de manca de llibertats, i llavors qualsevol porta oberta ja era una cosa positiva, no interpretada com positiva. I per més va implantar aquesta aquesta sortida. També es va produir que la la dreta va imposar la el marc de de discussió. Uns veien el passat d'una manera i altres el veien, però qui ha perdut amb aquest acord? ha estat l'esquerra, no? ha estat les forces de la clandestinitat perquè avui hi ha molt poca consciència general de lo que va significar aguantar 40 anys del franquisme, passar per la tortura, la policia la, la policia política, els tribunals militars per equiparació, els consells de guerra, els tribunals de de, de, de públic, i això pràcticament fins a la mort de Franco, va, va durar. I d'això no ha quedat pràcticament memòria, no? I a, a a la conta també ha desaparegut, és veritat, l'imaginari imaginari de Franco, o sigui, el Franco és una presència estranya que, i sobretot quan reapareix a través de la imatge la gent més jove es queda completament sorpresa que nosaltres poguéssim aguantar 40 anys aquella espècie de broma, de broma històrica, no? perquè em dona la sensació que és un dictador de broma, i no era un dictador de broma, era un dictador que havia matat a moltíssima gent i que va continuar matant pràcticament fins al dia en què es va morir. Jo tenia unes quantes expectatives també, tot, sobretot l'expectativa del canvi de règim i que això impliqués doncs, una, una, una llibertat d'expressió, d'associació, de, de mobilització personal en molts aspectes. No? Però jo no, jo no tenia la idea de que arribaria un gran canvi de tipus social, encara que el desitgés. No? Perquè la, la de forces que s'establia en aquell moment era, d'una banda, l'autèntica la, oposició organitzada era una oposició um, feble, era forta, però, per exemple, el Partit Comunista a Espanya o el Suc a Catalunya tenia una certa força, però no era suficient per impulsar una, un canvi, una, un canvi radical, no? el que es deia la ruptura, el trencar les institucions del règim i e inclús anar una mica més enllà o, o bastant més enllà amb una reforma econòmica. Això era mm, insomiable, no es podia somiar això. No? S'ha donat una explicació de la transició una mica de, de pel·lícula de Walt Disney, no? És a dir, un raibó alt i ros, que és, és veritat que és alt i ros, amb uns polítics eh, intel·ligents i moderats, es reuneixen de tant en tant i acorden el disseny de la... De, I això no és la realitat del tot, no? Hi havia un canvi social que va permetre que, ja que hi hagués una correspondència entre el joc social i les institucions polítiques. S'havia desenvolupat, per exemple... Una, una, burgesia, una burgesia urbana que determinava molt el procés polític havia, havíem arribat a un nivell econòmic eh, als anys 60 utilitzant per exemple el repatriament dels estalvis dels emigrats no, dels emigrats a Europa i també el turisme s'havia iniciat una, un bon nivell econòmic en aquella època i això canviava les condicions socials que feien possible la transició i també s'hauria d'explicar el paper als moviments de masses l'aparició d'un sindicalisme crític, que s'havia d'integrar d'una manera o altra, i clar, no es pot, eh, aquesta explicació, i també el paper de les internacionals, no?, que, que quin paper va jugar el Departament d'Estat perquè misteriosament uns, una dotzena de, de militars espanyols eh, de sobte fossin democràtics, això és un miracle, que era la transformació de, dels pans i els peixos, no?, per tant, eh, tots aquests miracles s'haurien d'explicar algun dia per saber realment què va passar. Jo tinc la, la idea que l'única revolució cultural que s'ha fet realment a Espanya i a Catalunya com una avançada, no, diguem, és la, la gastronòmica. És dir, no hi ha estat mai eh, tan competitiu aquest país amb, nom, amb el, el nombre de, de, de cuiners importants, de, de pautes eh, gastronòmiques importants, eh, aquesta aparició d'una cuina d'autor. Si la compares amb els altres aspectes culturals, no hi ha equivalent. Vull dir, a lo que més ha contribuït la democràcia a Catalunya ha estat a tenir una bona cuina. I això dona lloc a una sèrie de preguntes, per què? No, i per què no hi ha hagut altres també ha contribuït doncs a a que espais d'identitat del propi país doncs avui existeixin, per exemple el el català com una llengua de cultura, com una llengua d'informació, que no, això no no existís tot el franquisme. O sigui, jo crec que això és inclús un factor per per analitzar, de la mateixa manera que el moviment autonomista a tot Espanya a que més ha contribuït és a fomentar la cuina de cada lloc, eh? perquè una de les tasques inculturals urgents que, que de cada govern autonòmic està editar la cuina de cada país, no? de cada país d'Espanya sobretot si no tenien una llengua pròpia. No? Aquests països que han accedit d'Espanya, que han accedit a l'autonomisme sense llengua pròpia, doncs clar, els hi mancava una senya d'identitat molt forta i llavors han, han recorregut a la cuina. Ara, hi ha pautes del gust, no? que duren temps, i en aquest sentit és molt interessant, o ha estat molt interessant retratar el gust que hi havia a Espanya els darrers 25 anys del segle XX i els primers anys del segle XXI. Les tendències del gust, com ha canviat el que s'interpretava com a cuina espanyola, que va ser que la paella o la truita de patates. No? o com cuina catalana, que eren les seques amb botifarra i, i la carn a la brasa amb alioli. I, i clar, quan, quan grates una mica, descobreix, descobreixes una riquesa de fons i de patrimoni eh, esplèndida, sobretot en un país pobre com aquest, amb el qual s'ha afegit amb materials molt semblants i molt, eh, bastant humils, moltíssima imaginació. Per tant, això eh, és, per mi ha estat molt interessant reflexar a través d'una política d'edició, que va des de paraules culturals, diccionaris temàtics, fins a la situació actual de les cuines diferents de cada lloc d'Espanya, molt interessant com a fotografia de la transició d'una època d'una època a l'altra. Que un de les, dels factors més positius de l'Espanya moderna és la desaparició de la influència de l'Església. I en segon lloc, l'any. I l'any jo crec que està, té una mida més justa dins de la cuina espanyola. O sigui que si l'Església ha deixat de tenir el poder el poder terrible que, que havia tingut fins després de la Guerra Civil i l'any ha baixat una mica, estem en una situació esplèndida. El que van guanyar la Guerra Civil era, aparentment, una avantguarda eh, activa, terrorista, violenta, que eren els falangistes, que era el feixisme a l'espanyola. I, I quadres falangistes van durar tota l'assistència del franquisme, però cada vegada més substituïts per la democràcia cristiana pactista, que va pactar amb el Franco, hi havia altre sector de la democràcia cristiana que no va pactar amb el Franco, per exemple, a Catalunya la Unió Democràtica, i que us tenen màrtirs sota el franquisme, i, eh, i a l'Opus Dei, és a dir, com a forces que van anar en substituint amb càrrecs importants els falangistes. Quan, I clar, el cas espanyol és molt especial perquè és l'únic sistema feixista que va durar tota la seva evolució, és a dir, que va morir al llit. amb el cas d'Alemanya, en el cas italià, una guerra mundial. Es va necessitar una guerra mundial per tirar això a baix. No? En el cas espanyol, i aquesta evolució va permetre, en primer lloc, l'envelliment de lo que eren les perspectives de canvi fascista al mateix règim. La desfeta de les nacions feixistes de a la Guerra Mundial va significar que el franquisme va haver de practicar-se una operació de cirurgia estètica. Eh? Es va treure la camisa blava i es va posar la blanca amb corbata. Eh, després, quan necessitava masses, convocava els antics falangistes als actes que es deien d'afirmació patriòtica. No? Eh, Anàlisis triomfal de la situació actual d'Espanya, i llavors el, el crit de guerra d'aquestes concentracions era Franco, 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 fins a tal punt que jo sempre que parlo del Franco no no dic no una sola vegada Franco, poso Franco, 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 perquè sempre em semblava un personatge triple. tot des dels mitjans de comunicació en la universitat, que desacredita bastant les actituds contestatàries. No? De fet, la categoria superior que avui tracta d'inculcar-se és la de eh, lo correcte, s'ha de fer lo correcte, que normalment coincideix amb el que un pretén que és l'opinió de la majoria, les, audi les audiències, que és un criteri dictador de la política de Mèdics de Comunicació, doncs és, és, és dictador amb tot el, el demés. Què s'ha de pensar? El que és correcte. Quin règim dietètic has de fer? El que és correcte. Quina sexualitat has de tenir? La que és correcta. És a dir, lo políticament correcte, formativament correcte, culturalment correcte, acaba sent un valor determinant. I si no entres dins de les pautes de lo que és correcte, et trobes com una espècie de marginat, marginat que, que no es correspon al model econòmic, que al, al sentit econòmic de la paraula, però sí que no entres dins d'un joc de l'establishment que està dictant les pautes de conducta, i el cànon, el cànon de conducta, que és el que acaba sent determinant. Si, te, si et sembles al cànon, llavors et sents membre de la col·lectivitat. Si no et sembles al cànon, quedes amb una actitud de, de marginat. I el cànon, qui és el cànon? O sigui, què és el cànon? El cànon és el gran consumidor. El gran consumidor que eh, te'l presenten com l'heroi positiu de la història i eh, si et sembles molt amb ell, ets un triomfador. Si no et sembles res amb ell, ets un perdedor. I aquest és el valor cultural que s'està imposant i és una ofensiva molt intel·ligent per part de la dreta cultural. Llavors es crea com una cultura dominant neodeterminista que ho ha acabat impregnant tot, inclús que ha arribat a la universitat. Ara comença a percebre's a les universitats un, un reaixement de la contestació, de, de la crítica. No? En part perquè també els universitaris han, han, han adonat de que eh, la massificació mateixa de la universitat moltes vegades els condueix a l'atur. ha no? un atur molt dur per gent que s'ha passat de 4 o 5 anys d'estudi, de, no diguem ja la que després s'ha de passar per estudis per ser pels metges, no? que de continuar un reciclatge. I davant d'això comencen a tenir una certa consciència de que això està mal plantejat, de que hi ha alguna cosa que no s'ha utilitzat bé i que llançar professionals a un mercat laboral, un mercat del treball, que no garantitza que puguin treballar, això pot acabar sent un drama. No? Ara, la, la filosofia dominant, la, la veritat, entre cometes, no? convencional condueix a la inacció, condueix a la passivitat, a convertir-te simplement en un element passiu que contempla la realitat com, de, com una cosa inevitable. No? Per això moltes vegades pot parlar de que estan propiciant una ideologia neofatalista, una ideologia de caràcter nedeterminista. És una burgesia, la d'aquest país, una mica eh, rampolona i una mica covarda amb la seva voluntat d'incidir i d'influir en el procés de transformació de la ciutat i del país. La prova és que sempre s'ha necessitat una provocació externa perquè es desenvolupin eh, moviments de reforma, moviments de creixement. En una dada, per exemple, és que la, la, la catedral, que és el, el monument més important del barri gòtic, la façana no es va poder posar fins al final del segle XIX, per iniciativa d'un patrici de la ciutat, o sigui que va ser una catedral sense façana durant segles, no? durant molts mol, mol, anys. Què va passar llavors? Que l'exposició del final del segle XIX, l'exposició del XXIX i els Jocs Olímpics han servit per estimular una, la política de reformes, perquè sempre passen per una infraestructura urbanística, eh, recuperar zones de la ciutat que pràcticament estaven prohibides, com és el mar, el port, i clar, tot això és un resultat d'una pressió externa s'han de fer uns Jocs Olímpics, s'han de fer coses perquè els Jocs siguin possibles. Canvi de la infraestructura esportiva a Montjuïc, la creació d'una vila olímpica, una vila dels periodistes, una comunicació interna de la ciutat que utilitza els cinturons, per exemple, com a sortida cap al Vallès a través dels túnels de Vallvidrera, un canvi d'aeroport, que això sí que era necessari perquè era miserable, l'aeroport de Barcelona abans dels Jocs Olímpics es podia semblar a l'aeroport de qualsevol lloc del tercer món, cosa miserable, no? I, i bueno, aquests canvis què indiquen? Que altra vegada una pressa externa crea un model de ciutat. I aquest model de ciutat a lo millor no és el que es correspon amb les, necessitats reals socials. No? Per exemple, vivenda social no s'ha fet a penes, transformacions del que significa els serveis dins del barri tampoc. I després Barcelona té una cosa que jo moltes vegades, en un llibre que vaig escriure que es deia Barcelona, doncs bé, jo deia que és una ciutat eh, vídua. No? com és que era la capital d'un país sense poder, sense estat, el que el poder el tenien a Madrid, llavors els catalans tenien una relació personal com els fills de mare viuda, i que és una sensació especial de protecció, de defensa, i pobra dona s'ha quedat sense marit i s'ha de fer alguna cosa per ella, no? I aquesta tendresa fa que sempre la gent d'aquí tingui la sensació d'un cert victimisme, i que han de defensar aquesta mare que està sempre en perill, que està sempre passant el malament. I això des, des, eh, ha creat un cert exhibicionisme de la ciutat. En tercer lloc hi ha una, una cosa molt complexa, i és que hi ha ciutats que tenen literatura i ciutats que no tenen literatura. Per exemple, als Estats Units s'ha escrit i s'ha fet molt cinema de San Francisco, de New York, no? I darrerament de New Orleans, no? Washington pràcticament no té literatura. En el cas d'Espanya, ca eh, Barcelona té moltíssima literatura i en bona part creada per la eh, literatura francesa, per l'escriptura les francesos. des de que passa per aquí Gautier o passa uh, George Sand, no? hi ha descripcions de la ciutat, hi ha una descripció de les Rambles de George Sand quan tornava de, de Mallorca, d'estar amb el Chopin allà, magnífica, el que són les Rambles en aquell moment. I això ha creat com una eh, visió especial de la ciutat des de fora i des de dins. No? Això que diem l'imaginari, que l'imaginari és com un fumetti, un fumetto de, de còmic, dins del qual es posen paraules, imatges, músiques i en el cas de l'Imagini de Barcelona la contribució de la literatura i molt especialment de la literatura francesa ha estat determinada. De jo una vegada he escrit que el que, que està a de Barcelona és una operació com de pasteurització, no? com una, un urbanisme pasteuritzador. I això vol dir que cada, cada, matí passa una furgoneta, una avioneta fumigant la ciutat per destruir els virus i les bactèries i deixar-la com una ciutat correcta. No? El curs una vegada vaig escriure un article proposant a l'alcalde, que, que és amic meu, el senyor Maragall, dient-li que ja que estava destruint una, una part important d'una ciutat mestissa, doncs no que almenys es fes, fes, fes un parc temàtic, o sigui, parc temàtic de l'UMP en pluriteat barcelonès, perquè la gent del futur pogués anar allà per veure com era aquesta ciutat realment feia 40-50 anys. L'operació del barri xinès, que, que la conec molt bé, perquè és el, el meu barri, allà vaig viure mol, molts anys, doncs és una operació típica de quasi totes les ciutats, i és el canvi, la modificació del, del centre urbà, de la part vella de la ciutat, i, i l'obertura a un nou teixit social. Un nou teixit social vol dir que la regeneració i recuperació d'aquesta part de la ciutat eleva el, el preu del, del, del sol, eleva el preu de la vivenda, això, i això implica un canvi de protagonisme. cas de Carballo, també és un personatge molt especial, no vull dir que tampoc s'ha de respectar massa la seva posició, és un nihilista i, per tant, eh, estar d'acord no, amb el Carvalho és una cosa molt delicada i ho dic jo, que sóc l'escriptor i moltes vegades passo fatal amb la relació amb el personatge. Però ell té, ell, clar, es troba de, de la nit al dia que el seu paisatge urbà l'han destruït, els seus col·legis ja no existeixen, ara es diuen carrer Mareu de Campmany. Eh, els seus cinemes, estan tancats com el cinema Padró, o ja no existeixen. O tot el... A mi aquests canvis, que, que han afectat sempre la vida de, de les ciutats, em sembla correcte si realment eh, contribueixen a, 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 millorar la situació. No? Des del punt de vista de la vida, que és el més important, una ciutat o un país o una nació eh, és bàsicament els seus ciutadans. No? Llavors Carballo per investigar, per espiar, per... cada vegada ho té més difícil. A més s'ha fet gran. O sigui, el problema del personatge és que no, no té sempre la mateixa edat. Una novel·la de Simenon dels anys 30 i dels anys terminals era el mateix Magré, pràcticament. No, no hi havia una, un, un procés biològic, un temps biològic pel personatge. Carballo sí. Llavors un Carballo que ja ha de tenir més de 60 anys, no? que es trobi davant de situacions sexuals, eh, i, i, respongui com un atleta japonès sexual, en el cas de que hi hagi atletes sexuals japonesos. O, la, o, que, o que hagi de, de donar un cop de puny a algú, doncs que, a, les novel·les del cavall cada vegada rep més cops de punys dels que, dels que dona. No? Davant d'això, el personatge ha de transformar-se, jo crec. Si és que sobreviu, ha de transformar-se. La d'Anna Novella, de la que vostè parlava, eh, amb la por que té de no poder continuar sent detectiu privat, tracta de fer-se espia de la Generalitat, no? que és el govern autonòmic de Catalunya, eh, perquè qualsevol govern, sigui autonòmic o municipal o de barri, ha de tenir espies. És un servei d'informació no és govern ni és res. No? Per tant, ell tracta de ficar-se com a espia de la Generalitat i al final no li surt massa bé. No? que hi ha un divorci entre la vida i la cultura que és evident, però que també és molt, és molt difícil establir la diferència perquè amb aquesta reflexió pots arribar al feixisme. És a dir, no, l'important és la vida i no el cultural. Aquesta és una reflexió quasi bé de, de Gering o una reflexió... Quan Gering deia, quan oigo la paraula cultura, me saco la pistola. No? I, I clar, això és, això és perillós. Ara, hi té una certa raó, que les persones massa culturalitzades, Tenim com, una, com una, uns filtres que moltes vegades no ens deixen reaccionar correctament davant de la provocació vital. No? Hem llegit massa, hem vist, hem vist massa cinema, eh, tenim eh, mateixos masses prejudicis com per reaccionar moltes vegades adequadament a el que és només una resposta vital. I a, per aquí aniria la seva reflexió. Ara, és una reflexió convencional. Jo que sóc el que escric el llibre, jo sé perquè... Em, perquè faig cremar un llibre o sí, un llibre no, que dir clar això. Per tant, jo no he cremat mai cap llibre i en el cas de Carballo té aquesta part simbòlica de la relació vida-cultura i també com a expressió del meu caprici que crema un llibre, el llibre que em dóna la gana a cremar. No? I ara tinc cua, perquè molts escriptors, per exemple, Eduardo Mendoza m'ha demanat més d'una vegada que cremi un llibre, un llibre seu a la, la, novel·la. I ara estic pensant aquí de toca. És molt possible que la propera novel·la cremi un llibre del Mendoza. Quan un escriu tant és perquè no, no ha sabut autodefinir-se, no? En tot cas, podria dir, no, un bípedo reproductor en apuros.